Vullesen vestir nadalens, perquè es volen parlar d'estos dies, de retrobaments, de quedar en amics, en famílies, de dinerós, de regals, de decoració. Per a alguns, un dels millors moments de l'any, un moment de màgia. Per a altres, un autèntic suplici. Perquè vostès puguen gaudir d'aquestes festes, milers de persones treballen sense descans a Gandia. Avui ens centrem en l'altre Nadal, el Nadal que no es veu, el Nadal del comerç. Quan comença el Nadal? Sí, ja sé que oficialment és el 24 de desembre, però cada vegada trobem abans productes nadalencs en les grans superfícies o la decoració del carrer. I si hi ha un sector que comença ben pront el Nadal, són les administracions de loteries. El Nadal en una administració de loteria comença la primera setmana de juliol. És quan es comença la campanya de Nadal, que dura des de juliol fins al dia 23 de desembre. La marea subirà a les 17:33. Sí, hi ha molta gent que ve, turistes sobretot, que venen de fora i que venen i aprofiten per comprar i emportar-se loteria de Nadal per ells i per familiars. Los mejores cebos para pescar lubinas son... En això de la loteria cadascú té les seues manies, però saben quins són els números més sol·licitats enguany? Normalment els números més demandats són el 13, que vamos, tens que conèixer molt al lotero per poder-ne aconseguir algun, el 15, el 69, en principi tots els números que són impars, 3, 5, 7 i 9, són els números que més es venen. I després, pues, quan l'any s'acaba en 23, pues, per exemple, enguany tots els números que s'han acabat en 23, pues, per tema de dates, aniversaris, ahí sí, ahí esos números són els que més es venen. ¿Y sabes dónde va a caer el gordo de Navidad? Són dies de molt de treball en les administracions, però la millor recompensa la tenen quan donen algun premi. Sobretot perquè com fa 2 anys vam donar el segon de Nadal, sí que hem estat rebent prou turistes que venien i repetien l'any següent i ens recordaven que els havien donat un premi, un segon premi de Nadal. ¿Sabes cuánto te ha tocado, no? ¿Lo sabes? Sí. ¿Cuánto? 125.000 euros. Entonces, esa anècdota és molt bonica. Algun client que ha vingut i m'ha dit moltes gràcies perquè ens heu ajudat molt i ens ha canviat la vida perquè teníem 3 dècies per la família i estàvem passant un mal moment i això són els records que ens queden. ¿Cómo lo has visto? Un mal tratat, ¿eh? Això és la guinda a la nostra feina. Jo ja tinc el meu dècim, ara esperar que la sort ens acompanyi. I parlant de Nadal, són vostès d'arbre o de Belém? S'esperen a la Immaculada per a posar la decoració o són dels que s'avancen al mes de novembre? Si hi ha algú que sap de decoració nadalenca, són els nostres amics de Leroy Merlin. Marca la tradició que siga per la Immaculada Concepció quan es munten els belems a casa. Ben és cert que cada vegada més els arbres de Nadal estan guanyant terreny als naixements. Això sí, les dates per a decorar les nostres cases es mantenen. Principio de diciembre es cuando más vendemos la Navidad, sobre todo en la época del puente, la primera semana de septiembre. Digamos que se vende el 50-60% de toda la Navidad durante esa semana. Y como veis ahora mismo estamos ya más o menos replegando la Navidad, lo que supone que el 90% de las ventas ya se ha dado a la fecha de hoy. Todos los años suele ser igual, nosotros solemos montar la Navidad a mitad de noviembre, porque digamos que es la época ya en la que las parejas, sobre todo jóvenes, que son las que suelen comprarnos, ya tienen el sitio hecho para el hueco del árbol, ya empiezan a ilusionarse con la Navidad, empieza la época de un poquito más de frío y solemos montar la Navidad en esa época porque creemos que es cuando la gente ya empieza a interesarse por ella. Encara que puga semblar que la decoració de Nadal és sempre la mateixa, cada any canvien els estils i les modes. La tendència ha sido, como podéis ver en este pasillo, el verde y el dorado. La tendencia se llama Nature. Y digamos que es la tendencia que más stock hemos tenido y que más stock hemos vendido. Hay 2 ambientes más, uno la tenemos aquí a la derecha que es blanco, lo llamamos winter, que se compone por eso, por adornos blancos, bolitas, flores blancas y por último romántico, que romántico y Christmas, es más o menos la misma tendencia y es roja. ¿Y vostès com decoren sa casa per Nadal? Bueno, jo sempre poso un naixement. No sóc de molts arbres, sóc més
de posar el naixement. Porque pues el abre y el naixement. Sí, la decoramos con el árbol y las luces y todo. El árbol, las luces y el Belén, pero aparte tenemos en el balcón unas luces que se cargan con energía solar y las mantenemos durante todo el año. El árbol y todo. Mos posem moltes coses de tipus gorro i tal, les deixem per allà damunt per a quan vinga el xiquet. Jo la veritat que no estic acostumbrada a decorar nada. Allí en casa tenim el que és el Belén i tenim l'arbre també. A casa es fica el Belén. Jo monte l'arbre, com tinc dos xiquets, monte l'arbre i fiquem pues, això, les boletes, la decoració i les finestres. El Nadal, sense dubte, són unes dates de compromisos socials, dinars, sopars d'empresa, amb amics i familiars, el que suposa que per als hostalers siguin dies de moltes reserves. Per cert, cada vegada s'avancen més, com ens comenten en la pizzeria El Poble de Gandia. Este mes es bastante fuerte, por las comidas de empresa, amigos y tal. ¿Cuándo comenzáis a tener reservas? Pues normalmente se empiezan a finales de noviembre, a principios de diciembre, aunque este año han empezado un poquito antes porque se han adelantado por fiestas, la gente cada vez lo hace antes, en noviembre suelen hacer. Son días de molta feina en la hostelería, encara que intenten traure també algún moment per a viure el Nadal en família. Nosotros vamos a cerrar Nochebuena por la noche y Nochevieja también por la noche, o sea que por lo menos tenemos esos dos días para descansar un poquito. Año nuevo ya trabajando. Sí. I parlant de celebrar el Nadal amb la família, quan pensem en el sopar de la nit de Nadal... A comer! Sabe la comida buena, chicharrones, papita frita. Si hi ha un plat estrella, són els plats amb carn. I d'això són experts a Ca Fuster, que compten amb carns tan exòtiques com les de Guayú. El que més ara mateix funcionen de carns són, bueno, en realitat tot un poc, però la selecció més selecta que tenim de carns, com xuletons, entrecots, solomillos i, com no, el plat estrella de Nadal, els corders i els rellenos. De relleno tenim tres tipus de rellenos. Tenim el de Ca Fuster, tenim l'ibèric i tenim el suprem. Cada un en el seu toc especial, preparat per a les taules de Nadal, que es compartís tot un poc i queda molt bé allà en el centre i que tots han agafant i està molt bé. Són receptes que han anat desenvolupant, evolucionant, acord un poc als gustos dels clients i al final hem trobat pues, aquests rellenos que més funcionen, que més agraden i els hem tret per diferents tipus. Taules en les que tampoc falten un bon plat d'embotit. Tenim molta varietat de formatges, de molt bona qualitat i al final el que busquem és que cada persona té un gustos en els formatges i es puguen triar i personalitzar la bandejeta que vulguem de jamón, de formatges i de salazones i al final puga triar i personalitzar cada plat. Però no s'ha de celebrar ja una cosa clara cada vegada més. Les famílies opten per la comoditat i deixen això de cuinar per a professionals, especialment per a la nit de Cap d'Any i Reis. Fem plats indicats per a aquestes fetges, per a aquestes dates, que són un poquet diferent a el que fem a la resta de l'any i que són, per exemple, la suprema de salmó en una salsa de puerros i què més era, i en alguna coseta més. Fem el puré de trufa, una puré de patata de trufa, després fem el rape a la marinera, no sé quina coseta més tenim per ahí. Bueno, fem quatre o cinc platets diferents que són indicats per a aquestes fetges. Tenim un envàs pioner, un envàs molt modern, que el que fa és que conserva l'aliment 30 dies en la nevera, aproximadament, mitjançant una pasteurització del producte. Que el cuinem en força vapor, que és la cuina més saludable que n'hi ha. Cuinem en olis d'oliva únicament, baixets en sal, entonces tot això fa que tinguem un producte molt saludable i molt bo per a... Se ho pot emportar tot per a plenar la taula de productes bons, de qualitat, i gaudir d'un sopar, d'un dinar, vamos, complet i perfecte. Són moltes les persones que ja cada vegada fan això, no? Cada volta més. L'acollida és molt gran. Ara, en l'obertura que tenim de la tendeta de Sant Francesc de Borja,
esperem un augment inclús de despedidos, perquè arreplegarem allà despedidos, entonces podran arreplegar així i això farà que òbviament la gent ho tinga més fàcil per a poder encomanar el seu pedido. I en una bona taula de Nadal no pot faltar el vi. Volen una proposta? Ens la porten des del celler Ginares. Pues mira, un vi molt especial, s'anomena Prado Rey, que està en la cuna de la Ribera del Duero i és una bodega molt xula perquè ofereix moltes experiències de enoturisme, excursions, presenten la bodega, està molt xula per si voleu visitar-la. I teniu tenim així el blanc i el tinto criança. Tenen algunes més varietats si voleu provar-les, però jo tinc així aquestes dues. Este tipus de vi, al ser criança, quedaria molt bé, per exemple, en un plat de bellota. I este, al ser un vi blanc sec, pues marida molt bé en qualsevol tipus de formatge, de pernil. Parlant de pernils, just en este establiment el poden trobar en tota mena d'envasos, especialment pensats per a aquestes festes de Nadal. Així fem venda de tant pernil serrà com ibèric, per peces, ja siga també a bolsetes o en taco, pernil desossat, i després també fem les típiques bandejetes de Nadal, ja siguen de pernil o pernil i formatge, embotit. Nosaltres que donem el servei de tallar el pernil a mà, si el pernil és d'ací el tallem a mà, entonces al final la gent com no té ferramenta ni sap a lo millor com fer-ho, entonces és del que més fem, o potser es parteixen un pernil entre dues persones i es reparteixen les bolsetes. El que més és això i després caixetes de Nadal per a empreses, potser pues una caixeta en una botelleta de vi, una bolseta de pernil o un taco, una llonganisseta, el que vulguin, això ho trien ells. Depèn del pressupost que tinguin, pues fan un tipus de caixeta o un altre tipus de caixeta. A banda de celebrar el Nadal a casa, cada vegada més s'opta també per acudir a salons i restaurants, especialment en Cap d'Any, una opció que ofereixen també en hotels com l'RH Bairem. Ens agradaria que poguera vindre més gent, però està complet ja des de principis de desembre, finals de novembre, ja es va penjar el cartell de completo, oh, sí. I ja, pues, bueno, contents, i ara veuré lo que vinga. Pues, l'any passat també ens va passar de que sí que és de veres que l'anterior, com estàvem encara així del Covid, va ser complicat, però l'any passat també la gent té ganes d'eixir, té ganes de disfrutar i és plena en seguida. Una proposta que inclou fins i tot l'allotjament. N'hi ha diferents opcions i tots els que venen este any venen en habitacions que queden a dormir la nit de Cap d'Any i hi ha de tot, perquè no només és el sopar i la festa i la discomòbil i tot el que ve, al Sant Demà hi ha un brunch, també entra en el paquet de l'espa, entonces és molt xulo, és quasi pues, 48 hores sense parar de fer coses. Els esdeveniments multitudinaris per acomiadar l'any o sopar d'empresa de grans corporacions són típiques també aquestes dates, esdeveniments que necessiten d'una gran infraestructura i càtering, i en la nostra comarca tenim una de les empreses punteres, Sabors Càtering. Enguany han organitzat el sopar d'empresa de Baleària, un vi d'honor per a Vicky Foods, i per a la nit de Cap d'Any estaran donant de sopar a 2.000 persones en 7 municipis diferents, un servici que necessita de molta organització. Comencem a l'inici de la setmana, l'equip de cuina ja va fent despedidos, va realitzant una pequeña producció. Nosaltres el 90% de les coses es cuinen en l'esdeveniment, és a dir, la gent de cuina s'encarrega de portar-ho tot al lloc, muntar una cuina allà en directe i ja realitzar el menjar. I en el cas de sala, que jo estic en el cas de sala, pues preparem tots els plats, copes, coberts, i ho transmetim al lloc i muntem un saló allà. Com un restaurant mòbil, al final. Càterings a gran escala, on participen grans professionals. L'èxit de Sabors Càtering, perquè nosaltres l'any que ve farà 10 anys que estem en el sector del càtering, i hem crescut ràpid, però crec que hem crescut en uns cimens molt forts, no? Hem intentat, com hem començat l'empresa, fer alguna cosa diferent, i fer alguna cosa diferent era
intentar que casi tot se fera en el lloc de l'event, per no perdre en el transport aquesta qualitat i aquest producte que nosaltres en Sabors Catering cuidem moltíssim. Però, claro, tot això, jo crec que el factor més que està darrere de tot el que està aconseguint Sabors Catering és l'equip humà que tenim en l'empresa. Jo, des d'ací, voldria agrair a totes les persones que formen, com diu la meva responsable del departament comercial, la família Sabors, tota la gent que formen la família Sabors, lo involucrats que estan en l'empresa, no? Perquè jo sempre ho dic, nosaltres som una empresa que la nostra activitat és portar l'alegria a tots els llocs. Sempre on estem n'hi ha festa. Entonces, tenim que traslladar la nostra cuina i la nostra alegria on està tot el món, no? Que disfrute. I més en estos Nadals que, conforme bé ha dit Ivan, també n'hi ha que premiar un poquetet a la gent perquè ja treballarem prou el dia de nit vella. La gent també té d'estar en les famílies, no? És importantíssim, perquè al final tot rebunda una altra vegada en l'empresa, no? Que la gent se senta a gust. I ens a casa som més de cuinar, tenen un plat típic, són d'encomanar o més bé se'n van de restaurant. Este año lo hacemos entre todos, hacemos un poquito de marisco, una picadeta y entre todos lo hacemos. Yo soy más de acoplarme a casa de la hermana y del cuñado. Lo que fem és encomanar alguna cosa o cadascú fa un plat i els portem tots a la casa. Tinc la sort de tindre a la família a prop i me'l preparen. I continuem parlant de menjar, perquè si pensem en Nadal, hi ha una cosa que de seguida se'ns ve al cap, els dolços. Estan els tradicionals de tota la vida, però avui ens hem volgut apropar a una pastisseria italiana. Sí, sí, italiana, per conèixer quins són els dolços típics de Nadal a Itàlia. Los dulces típicos de Navidad son los panetones y el pandoro, que a las fiestas la familia se reúne juntos y se comen un trocecito de panetón o de pandoro. Podemos hacer al placer de cada persona, que por ejemplo se puede hacer con relleno de crema pastelera o gotitas de chocolate, o uva pasas o crema de pistacho, con color que queráis. Y también con la fruta escarchada, perdón. Y bueno, habéis llegado aquí a Gandía y ya habéis visto que está también el roscón de Reyes y habéis dicho, pues vamos a hacer nuestra propia versión. Sí, hemos probado a hacer la propia versión con la masa madre y también probé a hacerlo con la masa del panetón. Ha salido muy bien. Y creo también que es muy bueno. Vamos a verlo. Lo sé que es un típico dulce de España, pero yo quería probar a hacer un dulce a modo mío. Crida l'atenció els pastissets i productes d'esta pastisseria 100% italiana en ple centre de Gandia. Però ens conta Dimitri, el fill de Giulia, la propietària, que era un somni fer realitat. Pues principalmente nos mudamos aquí en España, en Oliva, pero Gandía nos gusta mucho como ciudad porque aún siendo una ciudad es bastante tranquila, nos gusta el ambiente y claro, siempre mi madre ha tenido ese sueño de abrir una pastelería y creo que encontramos la justa ocasión. Per acabar este resum del que és el Nadal, i no es veu, hem vingut a una tenda de xoguets per a deixar la temporada alta. I en esta Toy Planet van explicar-nos quins són els xoguets més demandats este Nadal. Els joguets que més estan venent són els ninots del Reborn, els jocs de taula, perquè abarquen un rango gran d'edat, des dels més menuts fins als més majors, per a jugar amb els amics, amb les famílies. També molt el joc que més eixida té a Xina és el Playmobil, el Lego, i aquests serien els jocs més demandats per la gent. Podem dir que és la temporada alta per a aquestes tendes de xoguets, sobretot perquè el Pare Noel i els Reis s'esperen sempre fins a l'últim moment. Sí, aquesta època és la forta, des de finals de novembre, principis de gener, sobretot el mes de desembre és quan més feina tenim. Sí, sempre solen esperar-se fins a l'últim moment per comprar
els últims regals, últims detalls i aquells jocs que molta gent busca que ja estan agotats per molta demanda. Això sí, cada vegada els joguers són més igualitaris. Ja no es mira tant, ja dona igual que una xiqueta jugui amb un Playmobil que un xiquet, i sí que es demana molt de joc educatiu, cada vegada molt més. Menjar, decoració, regal són dies de consum i de gastar, però també dies de moments inoblidables en família i amics. Nosaltres no tenim res més a dir, sols els desitgem, com veuen, un bon Nadal.